La propietària d'aquest xalet es va enfrontar a un dels dos lladres que entraren a casa seva fa 15 dies. El va apuntar amb una escopeta i va aconseguir que amb dos fugiren. Eren ciutadans albano-kosovars que havien accedit a la casa saltant aquest mur i forçant aquesta finestra. S'endugueren joies, doblers i un ordinador, tot valorat en prop de 8.000 euros. Intentaren robar un vehicle, però només agafaren la clau. On s'hi van aconseguir robar un cotxe va ser en aquesta altra casa, la mateixa nit i tan sols uns carrers més enfora. La família dormia mentre robaren. Pel matí se n'adonaren que fins i tot havien estat al dormitori. Els faltaven un rellotge i tres anells valorats en 10.000 euros. La policia va trobar el cotxe tres dies després. Estava a Magaluf. Els veïnats de la zona diuen que tenen por. Alguns han vist lladres robant en cases buides. Han pasado a quitar les coses aquí al xalet d'enfrente. Le habían quitado varias cosas de electricidad de adentro, le habían quitado los motores que cierran la puerta. A més, també s'ha vist gent en actitud sospitosa. El otro día dos chicos sentados en un coche vigilando la calle. Entonces esto no es gente que vive aquí. ¿Qué hacen? Están ahí mirando dónde sale alguien, dónde entra alguien. A l'associació de veïns de Sa Torre es queixen de la poca vigilància que hi ha a la zona. Diuen que a les nits només hi ha una patrulla per vigilar aquesta i altres nou urbanitzacions. Una patrulla per controlar 10 quilòmetres i garantir la seguretat de divers 8.000 persones. Asseguren que no és suficient. En molts d'aquests robatoris els lladres entren a les cases a través d'aquests camins de servei. Estan a la part posterior dels xalets i els utilitzen per amagar-se perquè no estan il·luminats.